La parròquia de Tordera prepara el gruix d'activitats de Setmana Santa. Avui comencen dijous sants a les 6 de la tarda amb la celebració del Sant Sopar a la parròquia. Demà, divendres sant, a les 11 del matí hi haurà el Via Crucis a l'interior de l'església i a les 8 del vespre la veneració de la creu. A continuació començarà la processó que es tornarà a recuperar després de les restriccions dels últims anys per la pandèmia. De cara al cap de setmana, dissabte sant a les 6 i a les 8 de la tarda, tenim la vigília pasqual, finalment diumenge a les 11 a l'església de Sant Esteve, missa solemne.